Per mi, graduar-me a la UOC va ser aconseguir convertir la meva passió, que és la lectura, en la meva carrera professional. El meu projecte va néixer dintre de la comunitat UOC i va créixer gràcies a UOC Alumni. Soc mentora i participo a diferents activitats. El que més valoro d'una comunitat alumni és l'intercanvi de coneixements que es produeix després d'haver estat dintre dels estudis. Per mi, la formació al llarg de la vida és una cosa fonamental que justament vaig aprendre dintre de la UOC i que no he deixat de fer mai. És una cosa que no té data de caducitat. Soc UOC Alumni.